Ja fa uns dies que les màquines treballen al barri de la Granada. Les obres s'estan realitzant al sector 20, un espai que, segons el POUM, és una zona urbanitzable, en la que s'ha començat a urbanitzar els carrers a l'espera de la futura construcció d'habitatges. Aquell és el sector 20, el Pla de Millora Urbana número 20. Ja és on hi ha l'institut, que ens van cedir els terrenys anticipadament, si no, no hi hauria institut, i on hi hauran cases i hi hauran també baixos comercials. I el que esteu veient que es fa allà és la urbanització. Tots els propietaris d'aquell sector, en part proporcional a la propietat que ells tenen, han de fer la urbanització, vol dir fer carrers, vol dir fer allargar la Rambla Ernest Lluch, i a nivell pràctic què veurem allà? Doncs veurem que el molí d'en Felip caurà al mig d'una gran rotonda de 30 metres i allà al mig tindrem el molí d'en Felip i veurem que s'allarga la Rambla Ernest Lluch. Aquest sector és especialment sensible, ja que dins dels terrenys es troben els horts i el molí d'en Felip, un dels únics molins de vent en funcionament que hi ha a Cardedeu. L'urbanització contempla la preservació de part del molí. Des que vaig arribar aquí el 2007 va ser una de les primeres qüestions que ens vam plantejar, què passava amb aquell molí i com el podíem preservar. Allò està en un sector amb uns drets urbanístics, gaires coses no podem fer perquè després perillaria l'equilibri econòmic del sector i no ho podem fer, però salvar el molí ha sigut un fruit d'unes negociacions amb els propietaris principals del sector, l'edifici del molí. Aleshores, els horts, tal com els veus ara, no, però sí que a la part de baix, a tocar la via del tren, hi haurà una zona enjardinada que hi poden haver tranquil·lament horts urbans, amb aigua bellugada gràcies al molí del Felip. Però tot això és un projecte que hem d'anar concretant en un futur. Tanmateix, pel gestor d'aquesta zona hortícola, tirar endavant les obres del sector 20, tal com estan previstes, condemnarà el molí a la seva desaparició. Només quedaria, si es tira endavant el projecte tal com està, doncs una rotonda amb un trist molí de vent allà, una bassa i una caseta, i prou. O sigui que la possibilitat de preservar tot el conjunt, que és l'hort i el molí d'en Felip, doncs quedaria esgarrat i només quedaria el molí i poca cosa més. Queda allà una illeta que seria com una espècie, al meu entendre, si parléssim amb temes pictòrics, seria com una espècie de bodegón. Vull dir que bueno, mira, és una cosa com una pintura, que te la penges a casa, doncs allà es veuria, però clar, en el moment que està ara, doncs es veu tot el desenvolupament com va. Aleshores, aquí seria com amb una persona que estigués tota sencera, doncs que li tallessin el cap, les cames, els braços, així. L'única solució és trobar vies d'entesa amb l'Ajuntament i amb els promotors de les obres. Fa molt temps que no parlo amb l'Ajuntament, ho he demanat així a títol verbal. Ara, vistes que han començat les obres, doncs ho demanaré per escrit per veure aviam si volen tenir una reunió o no volen tenir la reunió. La senyora Calamanda Vila em va dir que bueno, jo el que promovia era fer aquesta modificació puntual del POUM i aleshores doncs, exposar els meus punts de vista i exposar més que tot el panorama que hi ha ara a curt i mig termini, vull dir que quan diguem a la viabilitat del projecte, jo no sé la viabilitat perquè no la porto jo la viabilitat, però vull dir, en quant a preservar el futur, diguem, de la zona aquesta com està, jo crec que de la forma que van les coses, jo crec que seria més profitós, diguem, per bé del municipi, doncs preservar-ho íntegrament que no destruir-ho. Les obres del sector 20 no tenen data de finalització, però s'espera que a finals d'any l'actuació ja estigui més o menys enllestida. Serà aleshores quan realment es veurà en quines condicions queden els horts i el molí.